Passem al punt 4. Donar compte de l'estat d'execució del pressupost de l'Ajuntament i de l'IMC a data del 30 de setembre del 2012. Té la paraula el regidor d'Hacienda. De conformitat amb el regulat en l'article 207 de la Real Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març, però que s'aprova el text refós de la llei reguladora d'Haciendas Locals i la base d'execució número 5, informació sobre execució pressupostària del pressupost general de l'exercici del 2012. Es dona compte al ple de la Corporació mitjançant la Comissió Informativa d'Hacienda de l'estat d'execució a 30 de setembre del 2012 del pressupost de despeses i ingressos de l'Ajuntament i de l'IMC. Passem al punt 5. Donar compte de l'informe de morositat corresponent al tercer trimestre de l'exercici 2012 en compliment del que disposa la llei 15/2010 del 5 de juliol per establir mesures de lluita en contra de la morositat en les operacions comercials de l'Ajuntament i de l'IMC. Té la paraula el regidor d'Hacienda. S'adjunten informes trimestrals de la morositat de conformitat en la guia elaborada per el Ministeri d'Economia i Hacienda en compliment dels artículos 4 i 5 de la llei 15/2010 i el resultat és el següent. Ajuntament, pagos realitzats dins del període legal. Número d'operacions 68 per un import de 109.346,53 cèntims. Pagos realitzats fora del període legal, 372 per un import de 268.051,89 €. Interessos de demora de pagos, 0. Factures o documents justificatius pendents de pago dins del període legal, 183, total de 131.592,39 cèntims. Factures o documents justificatius pendents de pago fora del període legal de pago, 286, import 208.570,28 cèntims. Factures o documents justificatius que han transcorrit més de 3 mesos de l'anotació en el registre de factures i no s'ha tramitat el reconeixement de la seva obligació. Número d'operacions 3 per un import de 1.806,48. En el que fa referència a l'organisme autònom de l'Institut Municipal de Cultura és el següent. Pagos realitzats dins del període legal, 5, per un import de 5.176 €. Pagos realitzats fora del període legal, 0. Interessos de demora pagats, 0. Factures o documents justificatius pendents de pago dins del període legal de pago, 6, per un import de 829,89 €. Factures o documents justificatius pendents de pago fora del període legal, 20, per un import de 13.252,96 cèntims. I factures o documents justificatius que han transcorregut més de 3 mesos de l'anotació en el registre de factures i no s'ha tramitat el reconeixement de la seva obligació. 1, per un import de 92,04 cèntims. El present informe, prèvia presentació i debat en el ple de la Corporació, deurà remitir-se en tot cas als òrgans competents del Ministeri d'Economia i Hacienda i en el seu respectiu àmbit territorial a les comunitats autònomes que en arreu als seus respectius estatuts d'autonomia tinguin atribuïda la tutela financera de les entitats locals.